pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia posa en marxa la nova normativa que incentiva la creació i ampliació d'hotels. 900 alumnes trenquen el silenci de la plaça de la Salut amb el son música. La Generalitat ha donat llum verda a la nova ordenança municipal que permetrà l'augment de volumetria dels hotels situats a Gandia, amb la possibilitat d'incorporar dues altures més i un àtic. D'igual forma, a Gandia es podran situar nous negocis hotelers acollint-se a la nova normativa, en espais com ara el polígon Sancho Llop, Centre Històric o Marxuquera, a més de la platja. A canvi, els emprenedors que vulguin acollir-se a l'ordenança que incentiva la creació, reforma o ampliació d'hotels hauran de compensar aquest excés de volumetria. Ho podran fer amb aportacions que aniran destinades a incrementar les zones verdes, de manera que s'enriquirà el patrimoni natural de Gandia. El que s'ha fet ha sigut aprovar una modificació de planejament que el que busca fonamentalment és que fer més rentable que s'instal·len hotels a la nostra ciutat, fer més rentable que se milloren i se modernitzen els existents i donar una oportunitat, sense dubte, de negoci a aquest sector. La titular de Turisme, Balbina Cendra, a més del secretari de la patronal hotelera, Pablo del Castillo, es congratulaven d'esta notícia, ja que augmenta, diuen, les possibilitats de negoci i també està previst que es desbloqueixi la construcció del nou hotel en el solar del Cinema Tugar. El nostre sector està més content i és més rentable. Finalment atraurà també més inversió i serà millor per a la gent que ja du moltíssims anys, com és el cas de Pablo, treballant en la nostra platja. Pense que aquesta norma beneficia a tot el món, turísticament parlant, i després, de forma sostenible, també el turisme sostenible. Tot el que tenga la possibilitat d'aprovechar esa normativa lo hará porque es muy rentable. Y eso, como he dicho, beneficiará a la ciudad en tanto que es una inversión y, por lo tanto, las empresas locales lo van a aprovechar y que tienen que dotar una zona verde equivalente a la parte que más utilizan. Així sona Pelirroja, un instrument realitzat amb tubs de plàstic, botellers i fins i tot xancles de platja reciclades. Un instrument dissenyat per Cento Carbó i Pere Cirerol del grup Above the Beat, organitzadors del projecte educatiu Som Música. Pues Som Música és un projecte de música, d'acció creativa, en el que volem demostrar tres coses. La primera és que totes les persones poden fer música, qualsevol persona pot apropar-se a la música i disfrutar d'ella. Dos, qualsevol objecte quotidià el podem transformar en un instrument de música, també, conforme veurem avui. I tres, que qualsevol moment de la vida i del matí és bo per ajuntar-se, liar la parda i trencar un poc la monotonia i la rutina de la ciutat. No? Portem ja diversos mesos de preparació, de reunions en el professorat, inclús vam fer una formació a tots els professors per tal d'explicar-los què passaria avui així. De fet, l'última va ser el dilluns, en la que es vam explicar com serà tota la col·locació. 900 alumnes i alumnes de 7 centres de Gandia han participat en este projecte per a demostrar, com deia Cento, que qualsevol pot fer música amb qualsevol objecte. I si no, escolten a Marina, una xiqueta de 12 anys del col·legi ABC. Unes claus, una caixa, una botella i una bossa. I en això es pot fer música? Claro. Un projecte que preparen molt bé en classe, com es comentava Cayetana, mestra de música del Rois de Corella. En objectes sonors, caixes de cartró, botelles, bosses de plàstic, claus, i improvisen una miqueta. Nosaltres en classe ho hem treballat, però ara mateix estan improvisant. Ells no saben exactament què va passar. A l'acte han acudit les autoritats, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i Esther Sapena, regidora d'Educació, qui ens comentava que la música ha d'estar present sempre en les aules. I sempre és important donar suport a aquest treball de les nostres escoles, dels nostres col·legis, en aquest lloc tan emblemàtic de la plaça de la Salut, que anirem posant una vegada ens recepcionen i puguem recepcionar pues, a poquet al punt. Del que se tracta és de ficar en valor la música com a eina per a la salut mental, per a la felicitat dels xiquets i xiquetes, la necessitat de que continuen les aules. Oh.
Davant l'augment de demanda que augura el Partit Popular de Gandia amb la posada en marxa de la gratuïtat de l'educació de 0 a 3 anys, des del Departament d'Educació asseguren que encara queden places lliures quan queden 3 dies per finalitzar la matrícula. A 3 dies de la finalització de la matrícula de les nostres escoletes municipals, 3 dies queden perquè se tanque, de les 417 places ofertades, 184 usuaris són els que han demanat continuar, ens quedaven 233 places per a nova matrícula i, senyores, 168 sol·licituds tenim, encara en falten 65. Ojalà este anunci del senyor Mazón faci que aquestes 65 places se cobrisquen. És a dir, en cap cas tenim un desbordament de la matrícula a les nostres escoletes. La regidora d'Educació, Esther Sapena, ha respost a la petició que llançaven Aires Populars per a evitar el tancament de dos escoletes municipals el pròxim curs. Assegura Sapena que si la demanda augmenta estudiaran l'ampliació del servei, encara que no per al pròxim curs. De moment, explica la regidora, mantenen el tancament de les dues escoletes municipals amb la conseqüent reubicació de l'alumnat i el trasllat del personal docent. El trasllat dels docents ja estem tenim la previsió de poder fer que en aquestes escoletes hi hagi una atenció major, hi hagi més personal, ja que, com vam dir, no hi ha un retall de personal, sinó una reubicació, i aleshores pensem que el servei funcionarà molt millor perquè podrem garantir aquesta desitjada estabilitat en les tutories dels xiquets i xiquetes que tant reclama la comunitat educativa i que jo, com a regidora d'Educació i com a mestra, penso que és essencial per a aquest servei. Avui es commemora la festivitat del Beat Andrés Ibernón. A partir de les 20 hores podran veure en Telesafor la missa que s'oferirà en el seu honor en el santuari diocesà i el diumenge tindrà lloc la processó on també estaran les càmeres de Telesafor. Un any més, Gandia demostrarà la devoció que té per aquest franciscà, mort ja fa 4 segles, 400 anys de devoció que no desapareixen per la gran quantitat de favors que se li atribueixen. De fet, com explicava el president de l'associació, Andrés Ibernón, a Gandia, Jesús Montolío, potser arribi un dia en què sigui anomenat sant. És possible que vegem sant, és possible que vegem sant. El postulat ha estat per ací en diverses ocasions. Ara, concretament, no sé, sé que sobre el tema de Terencio que parlàvem abans, sé que va vindre un postulat de Roma, sé que va estar per ací Gandia i tal, fent preguntes i demés. No sé, és possible. Però, de totes formes, vos tinc que dir una cosa. La diferència és que serà sant i serà més internacional. El Beatet és nostre. Frutas Amador patrocina els esports. Ximo Martínez, el capità del club de futbol Gandia mayúscules, el de l'ADN blanquiblau de veritat, el de donar-ho tot en cada minut de joc i entrenament, el de portar l'escut per bandera, el que defensa el club per damunt de la directiva, el que no es mossega la llengua, ha anunciat que es retira del futbol a final de temporada. En un vídeo publicat a través de les xarxes socials del club, el jugador Gandia ha assegurat que penja les botes. Diu que ha arribat el moment de tancar el que és el millor capítol de la seva vida, el que el connecta amb la seva infància quan va començar a jugar a futbol amb tan sols 5 anys. Hoy, con lágrimas en los ojos, anuncio mi retirada. Esta decisión no ha sido fácil, pero es meditada. Sé que es el momento de decir adiós y dar paso a una nueva etapa en mi vida. Una que me permita pasar más tiempo con los míos y centrarme en mi futuro. No puedo despedirme sin dar las gracias a cada uno de mis compañeros, entrenadores y personas relacionadas con el fútbol que han aparecido en mi vida a lo largo de todos estos años. Sempre estarà en la retina de tots els seus càntics del domingo por la tarde. Sempre quedarà el sentiment real de felicitat extrema després d'ascendir a tercera ref, malgrat no jugar ni un sol minut en la final, a pesar de mereixer-ho. L'afició evocarà per sempre cada vegada que s'ha besat l'escut i ha portat el braçalet amb honor. Tots recordarem per sempre a Ximo Martínez amb la samarreta del Club de Futbol Gandia i el braçalet de capità en el Guillermo Lago. I és que Ximo no té sang roja. Ximo té sang blanquiblava. Ha sido defender tus colores. Y que sepas una cosa. Mi sangre no es como la de los demás. Es blanquiazul. Hasta pronto. Siempre estaréis en mi corazón. Frutas Amador ha patrocinat els esports.
en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosas que... Ay, espera, papá, que aquí está comida yo. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, agora no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.